primer escanitzis de tastes i després votes. Està bo o què? Està bo, està molt bé. L'alumnat està escaneant el codi QR després de tastar-lo per a valorar el que després es va quedar en la cantina. Este tast gratuït d'esmorzar saludables al pati de l'IES Enric Valor de Picanya forma part d'un projecte educatiu per a millorar la dieta de l'alumnat. A mi de moment el que més m'ha agradat, contra tot pronòstic, és l'empanadilla vegana, que estava molt bona. L'any passat era molt més, havia xutxes. Fins ara es venien llepolies, es venien entrepans amb molt de greix. Calia fer un canvi, però això, amb participació de l'alumnat, el curs passat van redactar un nou plec de condicions perquè la cantina de l'institut poguera oferir enguany un altre tipus d'aliments. No menjar tant de sucre i totes aquestes coses que són dolentes per a la nostra salut. Aixina, saber si continuem en aquests productes en la cantina o retirar-los i, a més, saber que podem millorar. Han arribat a un acord amb el forn del poble per a potenciar el comerç local i fan també formació perquè les famílies tinguin opcions de berenar saludables. En casa t'ajuda a menjar també coses saludables. La idea és crear una adherència en aquesta alimentació, que no siga un fet puntual o que siga soles a l'hora de l'esmorzar, sinó que siga el seu estil real de vida. Altres instituts ja s'han interessat per este projecte pilot anomenat Cantina S3, que ha posat en marxa este centre públic de Picanya. Si voleu més, voteu una altra vegada. Així no tenim més per a for this.